porto aquell mono blau perquè avui me l'he volgut posar i me l'han deixat posar com honor, com a reconeixement, com a símbol d'identitat de la classe obrera i de la classe treballadora d'aquest país. Com a símbol de la classe obrera i de la classe treballadora i les classes populars que mai, mai han cedit. De les classes populars i la classe treballadora, com les que em van ensenyar a mi a lluitar, els de Santa Coloma de Gramenet, que em van ensenyar a lluitar segrestant autobusos per tenir transport gratuït. I que ningú torni a discutir el dret que tenim a encerclar el Parlament i aturar-lo totes les vegades que decidim i que vulguem aturar-lo. Nosaltres, en aquesta guerra que està jugant el capitalisme contra les nostres vides, estem disposades, estem preparades a tendir-li un pols tenaç, un pols compromès, un pols a més conscient. I ho farem com hem fet sempre, el dia 27, votant a la CUP Crida Constituent i el dia 28, organitzades als carrers. Tenim un missatge molt clar a totes les persones que fugen de les guerres causades per la misèria i el capitalisme. Benvingudes, refugiades! Casa nostra és casa vostra! Que ese voto es de la ruptura, es de la ruptura con el Estado español, es de la ruptura con el capitalismo, ese voto y esa lucha tiene que ser socialista, feminista y soberanista. Y ese voto es el mismo en los países catalanes y en Andalucía. ¡Visca la tierra! I contra la por segurament ens recitarem a Federico García Lorca, el nostre Federico de la nostra Andalusia estimada. Hay cosas encerradas dentro de los muros que si salieran de pronto llenarían el mundo. A la Meridiana cridàvem independència. A la Meridiana cridàvem república i ho cridàvem tots, sense demanar-nos el vot ni l'origen ni el partit. Perquè, a més, el nostre objectiu i el nostre compromís va molt més enllà del 27 de setembre, perquè votarem independència, però arribarem fins al final. La llibertat completa dels països catalans, fins a la transformació radical d'aquesta societat, d'aquest sistema capitalista i del patriarcat.